Jerusalem és una ciutat amb un atractiu incomparable. Hi ha els llocs sants de les tres grans religions monoteistes. Els jueus resen al mur de les Lamentacions, els musulmans a la gran mesquita daurada i els cristians a la basílica del Sant Sepulcre. Què tenen en comú? Totes tres adoren un únic Déu. El judaïsme és la més antiga i conté la revelació de Déu al poble jueu en l'època de l'Antic Testament. Déu va parlar primer a Abraham i li va prometre que de la seva descendència en naixeria el Messies, el Salvador. Moisès i els profetes van continuar anunciant la seva vinguda. Però quan es va complir aquesta profecia amb el naixement de Jesús, la majoria dels jueus no hi van creure i encara continuen esperant l'arribada del Messies. L'Islam va sorgir 6 segles després del cristianisme. Literalment significa submissió. Aquí, a Al·là. Aquest és el seu únic Déu, i Mahoma se'n declara profeta. El llibre sagrat és l'Alcorà. Recull algunes coses de les escriptures judeu-cristianes juntament amb tradicions de les tribus d'Aràbia. Els seus seguidors s'anomenen musulmans i consideren Jesús com un profeta més, inferior a Mahoma. El cristianisme té una cosa única, diferent de les altres religions. El seu fundador no és un simple enviat, no és un profeta, ni un savi. És Déu mateix. I no és un Déu llunyà, sinó un Déu que es fa home i habita entre nosaltres. Jesús, la segona persona de la Santíssima Trinitat. En ell es compleixen totes les promeses anunciades pels profetes. Algun ésser humà s'ha atrevit mai a afirmar que era Déu? Podríem dir que sí, alguns emperadors de Roma. Però ni tan sols ells mateixos s'ho creien. Tots van ser enterrats. També ho va ser Jesús, és cert, però va ressuscitar del sepulcre i viu per sempre. Aquesta és la veritat central de la fe cristiana. Una altra cosa que distingeix el cristianisme és que els cristians s'atreveixen a anomenar Déu Pare. En el judaïsme s'entreveuen alguns aspectes d'aquesta paternitat, però només Jesús ens revela que hi ha un Pare etern que existeix amb un Fill etern i un Esperit Sant igualment etern. 3 persones en un sol Déu que ens estimen a cada un de nosaltres personalment. El cristianisme, doncs, no consisteix en una mera submissió al Totpoderós. La seva essència és l'amor. Nosaltres som fills estimats de Déu, no pas servents. No és sublim, inigualable, la nostra fe? Podem compartir alguns punts de veritat amb altres religions monoteistes i, òbviament, les respectem. Però només la religió catòlica ens ofereix la plenitud de la veritat revelada. La paraula única i definitiva de Déu ha estat lliurada a la humanitat en Jesús. Vols saber més coses sobre aquestes 3 grans religions? Quan i com van sorgir? On estan més esteses? Per què només els cristians mantenen una relació familiar amb Déu? Això et pot ser molt útil per a la teva cultura, però encara més per comprendre el pla diví. Elevar-nos a una dignitat i a una felicitat que ultrapassa tot allò imaginable.